Tot comença amb un somni i finalitza amb la sensació d'haver somiat, com la primera espurna de la qual emergeix cada flama. La incertesa també hi és sempre present. L'entorn pirinenc està farcit de moments salvatges. No s'adapta pas als nostres interessos, però les vinyes sempre romanen profundament arrelades i esdevenen l'essència dels nostres vins. El medi pirinenc, sense cap mena de dubte, ens brinda agradables migdies i nits d'estiu reparadores, però no coneix la docilitat ni es doblega als nostres desitjos. Sempre ens presenta moments fréstecs, exposant la seva immensa força i fent que aquells qui s'aproximen a les seves faldes experimenten de sobte la seva pròpia lleugeresa. A Castell de Cús volem expressar la frescor de les terres altes i la majestuositat del paisatge. Això ens impulsa a seguir endavant, amb una idea molt clara del vi que desitgem elaborar. Estudiem a fons abans d'iniciar el procés, però la natura segueix el seu curs i cal connectar-nos a ella i escoltar-la. Quan pensem i elaborem els vins, deixem que la passió flueixi i segueixi el camí del coneixement, interpretant el que és necessari en cada moment. Amb intuïció, observació, mètode i recerca, el meu equip i jo transformem la visió inicial en un vi excepcional, perquè sigui servit a les millors taules del món.